La força de l'aigua ha tombat parets i ha arribat fins a l'interior de cases com aquesta, la carretera entre Alcúdia i Pollença. La dona que viu aquí ha aconseguit refugiar-se al pis de dalt, però baix. Presó de l'aigua m'ha obert les portes de la terrassa, ha fet com un remolino dins la cuina i la terrassa no ha quedat res. L'aigua desbordada dels torrents de Son Brull i Can Roig ha arribat fins i tot aquí. De fet, els veïnats de la zona han quedat aïllats durant hores. Ara els queda molta feina per deixar-ho tot net i això que alguns ja estaven preparats. A tapar un poc aquí perquè si no entre tot rames i de tot. Els qui no esperaven l'aigua han estat els conductors que circulaven a la carretera de Palma-Alcúdia. L'aigua desbordada dels torrents ha arribat molt ràpidament i amb molta força i han hagut de conduir sense distingir la carretera del camp. Això ha provocat retencions importants al punt on acaba l'autopista. La carretera d'Esmorterà ha hagut de ser tallada al trànsit, com la que uneix Sa Pobla i Pollença. Aquí, a l'altura de l'urbanització de Sant Toni, l'aigua ha deixat algun conductor atrapat. L'aigua del torrent de Cerbossà arribava amb tanta força que ha deixat els carrers de la zona impracticables. Fa 25 anys que som aquí i només ho he dit dues vegades. Aquí no dona abast, on es trobes que hi ha aquí davall, no dona abast. Ja veus el desastre que hi ha aquí baix. Alguns marjals de Sa Pobla també han quedat negats pels intensos ruixats que han caigut les darreres hores.